resposta a la pregunta, dic que Andorra Turisme i la companyia canadenca vàrem acordar durant el mes de març 2020 posposar l'espectacle al 2021 a causa de la crisi sanitària del Covid-19. A mitjans de març, la companyia canadenca va informar a Andorra Turisme que, degut a les limitacions que s'estaven aplicant, els era totalment impossible oferir un espectacle amb garanties. Els motius són que la complexitat d'aquest tipus d'espectacle feia impossible garantir els assajos dels artistes tant pel que fa a la qualitat com a la seguretat dels mateixos, així com el fet que tampoc hi havia temps ni temps material suficient per a tots els ajustaments escènics. Els acords presos entre Andorra Turisme i el Cirque du Soleil durant el mes de març a causa de la crisi sanitària no es van poder formalitzar fins al passat 7 d'agost. De fet, en la mateixa addenda, signades per les dues parts, es deixa clar que la decisió de posposar l'espectacle es va prendre de forma conjunta al mes de març. En concret, en l'addenda, així es cita textualment, les dues parts van decidir ajornar l'espectacle previst per al període estival 2020, traslladant-lo així al 2021 i així mateix el del període estival 2021 fins al 2022. Tot d'acord amb els termes establerts en aquesta addenda i, per tant, ara les parts volen formalitzar la present addenda després dels acords adoptats durant el mes de març 2020. Gràcies, senyora síndica. Gràcies, senyora ministra, per la rèplica. Senyor Pedreny. Gràcies, senyora síndica. Tenim el Cirque du Soleil a Andorra des de fa anys. Ja fa també anys que hi ha el debat al voltant de la caducitat del model del Cirque du Soleil. I en aquest sentit no hem vist un replantejament ferm del model turístic. Tot i això, el 27 de juliol passat, quan se'ns presentava aquest document, Pla d'Horitzó 23, hi havia un brot d'esperança. I vèiem una nova política turística, justament a la iniciativa número 11. En aquest sentit, una nova iniciativa turística basada en l'oferta de muntanya, l'agroturisme, etc. Després ho tractarem. Aquest canvi el podríem constatar també en el discurs del cap de govern, fa justament una setmana, i cito textualment el que va dir el nostre cap de govern. El turisme de masses és difícilment compatible amb la situació actual. Evidentment, la situació del turisme continua sent incerta. Aquestes frases i aquesta nova política turística crec que la subscric i crec que tots els meus companys i companyes del grup parlamentari socialdemòcrata la subscriuen plenament. Però les paraules xoquen amb els fets i revisem els fets. 27 de juliol se'ns presenta el pla d'horitzó, el nou pla de govern, que no aposta pel turisme de masses. I per una altra banda, pocs dies després, el 7 d'agost, es formalitza la continuació del contracte amb el Cirque du Soleil pels anys 2022-2022. I dic formalitza, perquè sí, es formalitza el 7 d'agost. En aquest sentit, vostè mateixa ho ha dit. I des del grup parlamentari socialdemòcrata considerem diferents qüestions. En primer lloc, no entenem la incoherència total de polítiques turístiques, les que estan plantejades en aquest document i les contradictòries que estem parlant a dia d'avui en referència al Cirque du Soleil. Per una altra banda, no entenem com en un context de Covid-19, en un context de reducció significativa de les inversions, i aprofitem que tenim aquí el ministre de Finances, el qual va exposar que s'ha reduït un 23% les inversions, i a més, quan va venir aquí el Consell General, ens va exposar als consellers i conselleres que s'havia reduït o es preveia reduir 17 milions de despesa pública, no entenem per què s'està produint l'aposta per aquesta política. Una política que, recordem, hem especificat de més de 2,6 milions d'euros anuals per cada edició. En aquest sentit, les dates són claus, li he exposat ara, senyora ministra. Si el 27 de juliol es planteja un nou rumb en la política turística, el 23 de juliol, 4 dies abans, es planteja un context de Covid, un context de priorització de les inversions i, sobretot, de reducció, no entenem com el 7 d'agost es formalitza un nou contracte milionari amb el Cirque du Soleil. Sigui com sigui, a dia d'avui estem compromesos altre cop milionàriament amb el Cirque du Soleil per 2 anys més. I espereu que part d'aquests 2 anys, i això ens ho pot comentar el senyor ministre de Salut, que el tenim aquí, encara amb Covid. Estem compromesos, i això xoca, perquè aquest pla, sense Cirque a l'horitzó, nosaltres, el grup parlamentari socialdemòcrata, no hi divisem el sol. Gràcies, senyora síndica. Gràcies, senyor Pedreny, per la dúplica. Senyora Canals. Gràcies, senyora síndica. Cal precisar que, de fet, el contracte es va firmar en data de 11 de setembre del 2019 i es va procedir, efectivament, com vostè diu, a pagar un 25% de la despesa total de l'espectacle. En cap moment és una despesa a fons perdut, sinó que valdrà per l'espectacle del 2021. Això per matisar l'espectacle. 2 raons perquè han decidit, al començament de la legislatura, continuar amb el Cirque du Soleil. Perquè ho hem decidit? Perquè totes les decisions que es prenen des de turisme són mancomunades al que ens diu i ens manifesta el sector. Al sector, com bé sabeu, li és difícil al mes de juliol, sobretot els 15 primers dies, crear un aforament turístic a Andorra. Doncs la
benvinguda del circa i arrel dels 7 anys ha donat resultats que al meu entendre són positius, com per exemple podem citar 103.000 espectadors, però el que és més important és que de tots aquests espectadors un 87% són turistes i pernocten una mitja de 2 nits, 61% repeteix, 78% el principal motiu de la seva vinguda és el Circo du Soleil i finalment, el més important per mi, és que un 90.3% dels visitants diuen tornar l'any següent a veure el circo. Doncs aquí no veig cap incompatibilitat amb la fulla de l'H23 de tot el pla turístic, que és cert que d'un costat hi ha el tema dels esdeveniments, esdeveniments que venen demanats pel sector, que lamentablement amb la crisi del Covid hem estat obligats a repensar en funció del que deien les companyies. En cap moment es va decidir de forma unilateral anul·lar-los. I aquests esdeveniments, quan la persona ven a Andorra i pernocte, s'ha de trobar l'oferta del producte andorrà, que en les línies del programa H23 estan ben definides, que és a nivell gastronòmic, la col·laboració estreta amb el Ministeri de Medi Ambient per promocionar tot el sector primari amb les seves produccions locals, tant sigui vins, formatges, etc. I després intentar trobar un model de país que pugui encabir el que es feia fins ara amb una nova forma de procedir fruit del Covid. Gràcies, senyora síndica. Gràcies, senyora Canals. Entrem en les repreguntes. Senyor Pedreny. Gràcies, senyora síndica. En primer lloc, senyora ministra, no m'ha respost si forma part el Circ de Soleil dintre d'aquest horitzó 23. No. Ho dic perquè podríem repassar les diferents accions, les 6 accions. Crec que es va fer un molt bon treball, però jo no hi veig. És a dir, veiem, per exemple, una acció basada en la promoció turística en l'oferta de muntanya, posar en valor la xarxa de refugis de muntanya, posar en valor el patrimoni gastronòmic, etc. No me'n vaig perquè tampoc tinc molt més temps. No hi veig ni hi veiem cap dels meus companys i companyes del grup parlamentari socialdemòcrata cap referència al Circ de Soleil. Potser, senyora ministra, pel govern no és una prioritat el CIR, i me n'alegro. Me n'alegro que per vostè no sigui una prioritat i pel seu govern no sigui una prioritat. Sobretot en un moment delicat de Covid-19, que com dèiem abans, un moment on es produeixen restriccions i reduccions pel que fa a la despesa pública. I sobretot també en un moment on s'estan produint restriccions i limitacions als espectacles de massa. Per tot això ens sobta que s'aposti pel Circ de Soleil altre cop i no s'inclogui dins l'horitzó 23. Si voleu mirar les pàgines 42, 43 i 17 del document. Per això, li pregunto altre cop, senyora ministra, on es troba el circ dins d'aquest horitzó 23 pels pròxims 2 anys? Gràcies, senyora síndica. Gràcies, senyor Pedreny. Senyora Canals. Gràcies, senyora síndica. Bé, jo, la concepció meva de la vida no és una cosa sí i l'altra no, sinó que a la vida has de poder fer un equilibri entre, per exemple, uns espectacles que tenen un aforament més gran i d'altres que són més experiències més fetes a mida, com veiem amb tots aquests productes prèmiums que molta iniciativa privada està desenvolupant actualment. Puc citar les bordes, el tema de senderisme, etc. Doncs aquí a l'H23 no sortirà el tema amb nom i cognom de Cirque du Soleil, però surt el tema d'esdeveniments. Esdeveniments que poden... 2023 és un horitzó llunyà i llavors que s'han d'anar adaptant amb aquesta situació actual i no sabem com anirà l'evolució d'aquesta pandèmia. Doncs nosaltres vam dir a tot el sector que respectàvem el seu posicionament de fer venir el circo, vam firmar el contracte al desembre quan estava el país lliure de Covid, ara tenim el Covid, han posposat sense cap cost i no, o sigui, a fons perdut i no és veritat que el que es pedia amb certs mitjans que era fons perdut l'espectacle per l'any que ve i s'està treballant en intentar encabir els dos posicionaments. Una Andorra més tradicional amb més autenticitat i després uns esdeveniments que tenen una projecció internacional i de gran qualitat. Val a dir que el Circo du Soleil està reconegut mundialment i són espectacles que tenen un aforament d'un 97%, o sigui que no fem un espectacle per poca gent, sinó que la gent en demana i són 7 anys, és cert, però cada espectacle és diferent i cada espectacle està fet a mida per Andorra. Gràcies, senyora síndica. Gràcies, senyora Canals. Repregunta, senyor Pedreny. Gràcies, senyora síndica. Si abans parlàvem de la incoherència, de les polítiques públiques turístiques, ara parlarem de la manca de transparència. I crec que és interessant parlar de quins passos han succeït per conèixer algun dels detalls del contracte del Circ de Soleil que recordem en el qual hi ha diners públics en joc. El 2 de maig vam poder conèixer, a través de la premsa, que s'havien avançat diners pel que fa a l'espectacle del 2020 i crec que els companys i companyes
socialdemòcrata en el seu moment ens va preocupar, però vam veure que quan la premsa ho preguntava no hi havia cap resposta. Es preguntava quants diners havia avançat i no es responia a la premsa. Dos mesos després, fruit d'això, amb sessió de control aquí al govern, li vaig preguntar a vostè, senyora ministra, quina era la quantitat que s'havia avançat. La seva resposta tampoc va ser molt més concreta, em va dir que havia sigut una quantitat mitja. Després, com vostè ha concretat, ha dit que són 700.000 euros. Bé, fruit d'aquesta resposta, duem a terme, al seu moment, una demanda d'informació, demanant tenir accés als contractes. La resposta que ens donen és que els contractes no hi podem accedir directament, sinó que hem d'anar a la seu d'Andorra Turisme per llegir-los. Ho fem, anem a la seu d'Andorra Turisme i apuntem diferents qüestions que ens consideren d'interès a la llibreta. Per una altra banda, després d'analitzar la informació, veiem que hi ha informació interessant i crec que és informació de debat públic, ja que, com li he dit, hi ha diners públics en joc. I com a curiositat, després de dur a terme aquesta pregunta oral que avui en dia, avui estem discutint i argumentant, com a curiositat, el mateix dia 22 de setembre, quan nosaltres publiquem la pregunta oral, a la tarda, per primer cop en 5 mesos, Andorra Turisme publica dades al voltant del Cirque du Soleil, durant 5 mesos, però fins que un conseller general no publica aquesta pregunta, Andorra Turisme no publica dades al voltant d'aquest aspecte que, com els deia abans, la premsa preguntava. Senyor Padreny, ha de formular la pregunta. Acabo, senyora síndica. Tot i això, els contractes a dia d'avui encara no continuen sent públics. Vostè sí que els té, senyora ministra. Per això li pregunto, per què hi ha hagut tanta poca transparència al voltant dels contractes del Cirque du Soleil? Moltes gràcies, senyora síndica. Gràcies, senyor Padreny. Senyora Canals. Gràcies, senyora síndica. Bé, senyor conseller, jo no confondria transparència amb confusió interessada, perquè de certa manera vol fer córrer la imatge de que no som gens transparents quan sempre i en cada moment el contracte s'ha dit que es podia venir a consultar directament a Andorra Turisme. Per què el contracte no s'ha de consultar on-site, com diuen? És perquè són contractes amb empreses multinacionals privades i a ells no els fa cap gràcia que els contractes estiguin a disposició de molta... que circulin perquè són clàusules més confidencials. Quan l'empresa et demana una certa confidencialitat, veient el tamany d'aquesta empresa, s'ha de respectar i en cada moment ens han brindat a explicar-los el contracte. En quant al dia 21 s'ha comunicat cada vegada que ven el Cirque du Soleil després es fa una valoració i es fa una roda de premsa explicant l'aforament i explicant com han percebut els espectadors l'espectacle i quina puntuació li donen i es dona tots els detalls possibles. Llavors no puc compartir el que acaba d'avançar. Gràcies, senyora síndica. Gràcies, senyora Canals. Tercera repregunta, senyor Padre. Gràcies, senyora síndica. L'utilització del concepte confusió interessada, jo parlo només dels fets, parlo que la premsa havia demanat de forma repetida quina quantitat s'havia avançat, també és públic, jo li vaig demanar aquí, no la va voler vostè evidenciar i no la va voler explicar públicament quan se li demanava. Per tant, jo no estic confonent, jo estic especificant el que ha passat. Bé, abans parlàvem, en primer lloc parlàvem de la incoherència de polítiques turístiques, després hem parlat de la manca de transparència i ara crec que seria interessant parlar d'una possible ineficiència. Com vostè ha comentat, sabem que s'han avançat uns 700.000 euros. En aquest sentit, nosaltres no hem comentat si aquests 700.000 euros van o no van al 2021, però van al 2021, però aquesta no és la qüestió. La qüestió és que el contracte es formalitza el dia 7 d'agost. Que la formalització del contracte estableix que el valor anual pel any 2021-2022 és al voltant de 2,6 milions d'euros anuals que costa el Cirque du Soleil. 2,6, que jo li diria que potser són 2,7, perquè amb el poc temps que vaig tindre a llegir el contracte vaig estar apuntant quins eren els diferents pagaments i si sumant els diferents pagaments previstos per cada any sumem més de 2,6. Per tant, com que tampoc tinc el contracte, no puc acabar d'especificar quin valor és. Però independentment d'això, tenim compromesos 5 milions d'euros pels anys 2021-2022 en un context de Covid. En aquest sentit, també per l'any 2021, com abans comentàvem, continuarien les restriccions i probablement continuaran les restriccions en els espectacles de masses. I, per tant, difícilment es podrà organitzar un espectacle, com vostè comentava, al voltant de 5.000 persones per acte. I en aquest sentit, recordem altre cop les paraules del CAP, que parlava del turisme de masses. Jo no he vist cap referència, llegint el contracte, que li deia el temps que vaig poder tindre a llegir-lo, sobre aquesta nova adaptació al context de Covid-19. Potser m'ha faltat temps per llegir-ho, però el que realment es preocupa dins del grup parlamentari socialdemòcrata és que no s'hagi calculat bé i adaptat bé l'impacte econòmic que pot suposar realitzar l'espectacle, com un espectacle com el Cirque du Soleil, en un context marcat per les restriccions de la Covid-19. Senyora ministra, li torno a preguntar altre cop. La previsió, abans parlem de planificació i ara parlarem de la previsió econòmica en un context de Covid-19. Vagi acabant, senyor Padre. Quina previsió s'ha fet a l'hora d'organitzar espectacle com el Cirque du Soleil si el context de Covid-19 continua? Gràcies, senyora síndica.
Gràcies, senyor conseller. Senyora Canals. Gràcies, senyora síndica. Bé, jo torno a reiterar-me que quan es va fer el contracte del CIRC, que era el mes de desembre de 2019, i el Covid ha anat evolucionant. Les primeres preguntes aquí al Consell han sigut també entorn a quines mesures restrictives a nivell sanitari teníem que adoptar. Aquestes mesures sempre estan a dins de la temporalitat, és a dir, que no tenim la vareta màgica per saber exactament l'any que ve, el mes de juliol, com estarà. No obstant, evidentment que hem reflexionat. Evidentment que hem reflexionat des d'Andorra Turisme l'aforament de 5.000 persones, si era alguna cosa factible o si ens teníem que, de certa manera, replantejar aquest aforament. Llavors, s'està treballant, és cert, en fer diverses funcions al mateix dia i s'està mirant el que s'està practicant a fora. Jo m'he posat en contacte amb Atout France per veure tot el sector d'esdeveniments, com ho enfocaven des de la direcció d'Atout France, i ells també estan igual que nosaltres, no saben què s'haurà de fer per tots els concerts, no saben quin serà el futur de tot plegat. Tot amb això, també han posposat esdeveniments i també han fet una aposta com la que estem fent nosaltres, de no baixar els braços i de continuar apostant amb el circo tal qual ha demanat el sector. Doncs, com a resum, ens adaptarem al que hagi de ser i intentarem donar satisfacció també al sector hoteler per poder omplenar aquests 46.000 llits que tenim a Andorra i que de tots depenen moltes famílies. Gràcies, senyora síndica. Gràcies, senyora Canals. Quarta i última repregunta, senyor Padreny. Sí, moltes gràcies, senyora síndica. En primer lloc parlàvem de la incoherència de polítiques públiques, després hem parlat de la manca de transparència, crec que cap de les dues m'ha acabat de contestar, hem parlat de la ineficiència, ara vostè m'està dient que no ho sap, per tant, a mi econòmicament tampoc em dona moltes garanties tenint en compte el contracte milionari de 2,7 milions i tenint en compte el que explicava abans, un context de restriccions on es prioritzen sobretot el que sabem que és beneficiós per a la nostra societat. Jo crec que jugar amb els diners, vostè ha parlat de vareta, però crec que jugar amb els diners públics no és la millor política per vindre aquí al Consell i explicar la política que s'està fent. En aquest sentit, aquest passat mes de juny vam poder conèixer que el CIRC de Sabadell es trobava en una situació econòmica delicada, ja ho estava abans, però vam poder conèixer que es trobava en un procés de suspensió de pagaments davant dels tribunals del Quebec. El CIRC de Sabadell ha hagut d'acomiadar més de 3.500 persones i ara mateix té al voltant de 900 milions d'dòlars de deute. En aquest sentit, no obstant això, aquest passat mes d'agost el govern va renovar altre cop, diem, va signar el contracte, tenint en compte que la situació de la companyia del circ era fràgil, però no es va considerar que suposava cap perjudici. I a més, la Covid-19 està continuant i no es preveu, com vostè ha dit, ningú ho sap, i no es preveu que acabi. Tot això, en funció del que succeeixi, pot ser un cap total per l'empresa del Quebec. El contracte llegit preveu que l'acabament de la relació contractual es pot dur a terme per una relació de força major. En aquest sentit, es preveu la casuística de força major, sigui epidèmia o pandèmia. Per tant, crec que és important tindre en compte aquest concepte, força major, que a més especifico que és considerar tot aquell esdeveniment o condició que no existeix a la data, que és molt important, de la signatura del contracte. El que és evident és que quan es signa el contracte per primer cop, al desembre del 2019, la força major de la pandèmia del Covid-19, com vostè ha dit, i aquí li dono la raó, és desconeguda. El que no estic tan d'acord és que quan es signa altre cop l'addenda, perquè vostè m'ha dit signar i formalitzar aquest 7 d'agost, la força major de la Covid-19 no és desconeguda, sinó que és coneguda, perquè ens trobem en un context de Covid-19. Formuli la pregunta. I acabo, senyora síndica. Per això li pregunto, senyora ministra, per què el govern no s'ha replantejat la relació amb el CIRC de Sabadell i ens compromet contractualment amb aquesta empresa que actualment es troba en una situació econòmica molt delicada. Gràcies, senyora síndica. Gràcies, senyor conseller. Senyora Canals. Gràcies, senyora síndica. Bé, com vostè diu, el contracte que es va firmar el mes de novembre, l'addenda venia a dir que es posposava i que es feia el mes de juny. No es podia afegir cap clàusula, sobretot sempre quan sabem que el circo ja té programat esdeveniments i espectacles per finals d'any a tota Europa. Més enllà, les últimes declaracions del Ministeri d'Economia de Quebec han sigut de dir que estan disposats a participar com a accionista majoritari del Cirque du Soleil si els accionistes majoritaris actuals ho requereixen.